Amb la Clàudia, jugadora de l'Escola Pia Santa Anna, jugarà a la Copa Col·legial per primera vegada. Quines són les sensacions a l'escola? Com ho esteu vivint? Bueno, doncs avui precisament tenim una reunió i la veritat que estem molt motivades. Estem acabant de definir l'equip i tal i molt contentes que es pugui fer ara al Maresme. Què teniu, reunió per una mica veure com munteu l'equip, el funcionament? Sí, suposo que sí. I jo volia preguntar-te una mica, és la primera vegada, però bueno, suposo que tots heu sentit parlar de la Copa Col·legial. A nivell d'escola, a nivell d'afició, ens han dit que sou una de les més grans. Com ho muntareu? Perquè aquí es pot muntar un pollastre fort. Sí, som un muntó al final i jo crec que tema afició pot ser molt top i no sé, a veure si es pot fer una mica de show, no? El Pau Jordà, el teu company del masculí, va dir que almenys a masculí guanyava en Maresme fàcil, Pia Santa Anna. A femení també? Està clar. Va forta, Clàudia. Per acabar l'últim, perquè ja, mira, si ja està entrant tothom i aquí ja no queda ningú, és l'hora de començar classes. Missatge per l'afició, ràpid. Bueno, pues que veniu a animar i a fer molt de show. Va, gran, Clàudia. Molta sort per aquesta edició de Copa Col·legial Maresme.